Es comença a reforçar el transport públic per fora de Figueres perquè no s'hagi de venir tant en cotxe. D'aquí a dues setmanes, una línia de bus connectarà l'àrea metropolitana amb els pobles de tocar de la cara sud-oest, com són Vilafant, Navata, Lledó o Avinyonet. Ara faltarà la integració tarifària, que també s'està estudiant. Bona nit, ho ha anunciat precisament el secretari de Mobilitat de la Generalitat, Ricard Font, en la seva visita a Figueres. És divendres, 13 de maig, i comencem amb aquests titulars i d'altres, com per exemple de la campanya electoral. Iniciativa per Catalunya a Figueres exigeix que el 1,5 milió d'euros que falta per retallar l'Hospital de Figueres no afecti el personal fix ni els usuaris. El seu candidat, Xavi Montfort, planteja reduir càrrecs intermitjos. Pel que fa a Convergència i Unió, amb Santiago al capdavant, proposa 5 noves àrees per a usos d'activitat econòmica a l'entorn de Figueres. El PSC a Figueres es compromet a arreglar el solar que es troba entre el carrer Migdia i Fortià i on es preveu que a llarg termini s'hi ubiqui la Seguretat Social. D'altra banda, la intenció d'Esquerra Republicana és desenvolupar un pla d'accessibilitat per tal de transformar progressivament la ciutat fent que tothom s'hi pugui moure de manera més fàcil. El 18 de maig és el Dia Internacional dels Museus, però ja aquest cap de setmana ho començaran a celebrar. El MUME de la Jonquera, el Castell de la Trinitat de Roses i el Museu Empordà faran portes obertes, mentre que la Cúria Presó i l'Ecomuseu Fariner de Castelló d'Empúries obriran també amb visites nocturnes. Amb l'arribada del tren d'alta velocitat, la ciutat de Figueres vol millorar el servei de la xarxa del transport col·lectiu, que actualment té prop de 700.000 usuaris i que permet connectar la ciutat amb els barris que limiten el municipi. D'aquí a dues setmanes, de cares al mes vinent, l'actual línia 2 permetrà la connexió entre Navata o Avinyonet, per exemple, amb els barris de les Forques, el Camp dels Enginyers i l'Oliva Gran. I de cares a l'any que ve es crearà una línia que unifiqui aquesta zona amb el centre de Figueres. Es millorarà la xarxa de transport col·lectiu de Figueres i es faran tres actuacions. La Generalitat confirma que la primera d'elles ja es farà efectiva a partir del dia 1 de juny. El servei actual que presenta la línia interurbana d'autobusos entre Vilafant i Figueres modificarà el seu recorregut. Passarà per Lledó, Navata, Avinyonet i Vilafant, també per al cap de Vilafant, fins al centre de Figueres. Amb aquesta millora quedaran connectats els barris de les Forques, el Camp d'Enginyers i l'Oliva Gran. Reajustar aquesta línia, modificar-ne el seu recorregut, permetria connectar perfectament les Forques, el Camp dels Enginyers, l'Oliva Gran. Aquest és un repte que sabem que el teníem a sobre i que si ara el fem, això inevitablement, doncs a partir del moment en què es presti des del servei interurbà, doncs ens alleugerirà les dificultats i la complexitat que per exemple té la línia 2 que en aquests moments funciona a la ciutat. La intenció és optimitzar els recursos per la millora del servei de transport públic. A part d'aquesta actuació, que ja estarà en funcionament el proper mes, de cara a l'any que ve, es vol establir una nova línia entre els barris de les Forques, les Mèlies i l'Oliva Gran amb el centre de Figueres. Aquesta es faria amb un únic vehicle amb una freqüència de 30 minuts. Segons la Generalitat, amb dues millores, però no suposaran un gran impacte econòmic. Amb les dues mesures, sense impacte econòmic, potser la segona en pot tenir una mica, però també podem estalviar. Per tant, cap de les dues mesures pot tenir un impacte econòmic important. Per tant, no estem fent una inversió econòmica, sinó que el que estem fent és racionalitzar el servei i intentar arribar a una coherència i que alhora puguem donar doncs en aquest cas un millor servei, en aquest cas tant als ciutadans de Figueres com al seu àrea, diguéssim, urbana o la seva, el seu entorn. Finalment, la tercera actuació que s'ha acordat és l'estudi de la integració tarifària que es pretén fer a llarg termini, tot i que no s'estableix data d'implantació. Avui ja estem a l'Equador de la campanya electoral, una data clau pels alcaldables que es presenten a les eleccions municipals del 22 de maig. A Figueres, el candidat a la reelecció per CiU ha anunciat que durant el proper mandat impulsarà la creació de 5 noves àrees per a usos d'activitat econòmica. Amb la redacció d'un nou pla d'ordenació urbanística municipal s'estableixen 3 noves àrees entre el nord de Figueres, a Vilatenim, i el sud, en l'àmbit del Mas Sotau. Les altres dues propostes tindran usos residencials, amb l'ampliació del polígon del Firal fins a tocar la via del tren. Hi ha una reserva de terrenys per a la construcció del primer barri sostenible de Catalunya. I l'altra proposta és la més ambiciosa, s'ubicarà a les Deveses del Manol i consisteix en la implantació d'empreses amb la innovació tecnològica i mediambiental com a signes d'identitat.
I per la seva banda, Iniciativa per Catalunya Verds de Figueres exigeix a l'alcalde de la ciutat que demani a la Generalitat que les retallades sanitàries a l'hospital no repercuteixin en el servei als ciutadans. De moment ja s'ha reduït en despesa corrent i en llits tant al Bernat Jaume com a l'hospital, segons diu aquesta candidatura. I ara el grup municipal d'Iniciativa demana que el que queda per retallar no suposi menys servei pels figuerencs. Pel que fa a la resta d'equipaments sanitaris, l'alcaldable d'aquest grup, Xavi Montfort, considera que el segon CAP ha de ser una prioritat real. Nosaltres proposem que el segon CAP ha de deixar d'estar, per exemple, en barracons, s'ha de construir un segon CAP. Ja fa 4 anys que les eleccions del 2007 tothom ho va defensar. Entenc que el context econòmic no és bo per començar a fer noves construccions, però sí que aquest és un dèficit de la ciutat de Figueres de fa molts anys. Aleshores, ha de ser una de les prioritats. Abans de prioritzar altres coses, aquesta és una de les prioritats principals i necessitats de la ciutat de Figueres. Per altra banda, sí que com a sistema defensem que cada CAP pugui tenir un servei d'urgències i de derivació a urgències. I el PSC es compromet a arreglar el solar que es troba entre el carrer Migdia i Fortià i on es preveu que al llarg termini s'hi ubiqui la Seguretat Social. La diputada socialista Montse Palma, juntament amb el candidat a Figueres Pere Caselles, han visitat aquesta zona. Palma ha mantingut converses amb Madrid perquè mentre no es construeixi l'edifici per la Seguretat Social, Figueres pugui utilitzar aquests terrenys com a aparcament. D'aquesta manera, segons Pere Caselles, ajudaria a solucionar una problemàtica de mobilitat en aquesta zona. El que es farà serà doncs, rehabilitar aquesta zona, planar-ho, asfaltar-ho i arreglar-ho. A veure, és veritat que té un cost elevat, ja se n'ha parlat, al voltant de 900.000 euros, tot plegat si es fa bé perquè s'han d'arreglar les voreres i obrir el carrer d'allà. Però també és cert que dels 52 milions d'euros d'inversions que aquests 4 anys es diu que s'han fet, n'hi ha forces que estan pendents d'executar i que al nostre entendre són perfectament revisables. Per tant, l'Ajuntament, sense endeutar-se més, pot assumir una obra que és prioritària, probablement aparcant alguna altra cosa doncs, molt menys interessant, diguis el milió i mig de la plaça de Braus, doncs podem destinar-lo una part aquí i podrem doncs, arreglar un problema endèmic. I pel que fa a Esquerra Republicana, es compromet a fer de Figueres una ciutat més accessible per a tots els ciutadans i ciutadanes. Pels republicans, la ciutat ha de convertir-se en un lloc on tots els habitants tinguin les mateixes oportunitats. La intenció d'aquest grup municipal és desenvolupar el pla d'accessibilitat per tal de transformar progressivament la ciutat, fent que tothom s'hi pugui moure de manera fàcil. El partit que encapçala Francesc Canet es compromet a eliminar les barreres arquitectòniques, comptant amb la participació dels col·lectius més afectats. I amb això toca fer una mitja part a les notícies, però de seguida tornarem amb més coses. I a l'entrevista avui hem convidat a Xavier Sanllehí, que és el candidat de Convergència i Unió a Castelló d'Empúries. D'aquí una estona, fins ara. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que aporten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa ha acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Spark, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible.
L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. La Unió Esportiva Figueres torna a casa després de perdre dos partits seguits. Aquest cap de setmana el Camp de Vilatenim rebrà a la Vial el tercer classificat de la categoria. Els unionistes es troben a la segona posició a dues jornades per acabar la Lliga. Els homes de Nou Sala haurien de sumar tots els punts possibles si volen atrapar el Ripollet, tot i que aquesta gesta és complicada, ja que ja hi ha 3 punts de diferència. Per tant, ara la Unió necessita guanyar i sumar punts i que el seu rival perdi. I en bàsquet, aquest dissabte, la DEPAF disputarà el primer partit de la fase de permanència a Copa Catalunya. S'enfrontaran contra el Reus. La Lliga s'ha acabat i els figuerencs s'han quedat a una zona perillosa de la taula que els ha dut a haver de jugar-se no baixar de categoria en aquest últim tram de temporada. El partit serà a 7:45 del vespre al pavelló de Figueres. Ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. En el marc del Dia Internacional dels Museus, bona part dels de l'Alt Empordà obriran les seves portes i portaran a terme diverses activitats com ara presentacions, itineraris, visites i recorreguts nocturns. Aquest any el lema és Museus i Memòria. Per exemple, a la Cúria de Presó de Castelló d'Empúries s'organitza una visita nocturna per descobrir des d'una altra perspectiva aquest espai, així com la important col·lecció castellonina de làpides funeràries hebrees. L'Ecomuseu ho farà pels espais febrils, que finalitzarà amb una copa de cava, també. El Moment de la Jonquera, el Castell de la Trinitat de Roses i el Museu Empordà de Figueres fan jornada de portes obertes tant el dia 14 com el 15 i el 18 de maig, que és quan es commemora precisament el Dia Internacional dels Museus. I aquesta setmana ha començat el Festival de Canes i enguany hi haurà representació gironina. L'encarregada de fer-ho és la pel·lícula Passi el que passi, produïda per Aigua Viva Films i dirigida per Robert Bellsolà. Una òpera prima que amb pocs recursos pretén deixar el llistó del cinema en català ben amunt. Passi el que passi, dirigida per Robert Bellsolà, es va rodar pràcticament sense pressupost i en tan sols 12 dies, sense comptar amb cap subvenció institucional i amb tot un equip tècnic ple d'il·lusió però novells en el món dels llargmetratges. A la banda sonora del film també hi trobarem representació de casa nostra. Alguns dels artistes que hi han volgut participar són Miqui Puig, de Paper Pots i els Amics de les Arts. La projecció del film anirà més enllà de Cannes i és que ja s'ha venut a Polònia i ha estat seleccionada pel proper 33 Moscou International Film Festival. Aquí a Catalunya, però, ens haurem d'esperar a veure-la un parell de mesos, i és que aquesta òpera prima gironina arribarà als cinemes aquest proper juliol. Estàs completa? Els matrimonis només duren si l'home és infidel a la seva dona. Un clavet aquí i un clavet allà. Els fills i el treball és el pitjor que pot passar pel sexe. Una puta mare! Her Mona Lisa smile, full rushes in her hand, looks down on. Avui a les notícies continuem parlant amb un altre cap de llista. Avui he convidat a Xavier Sanllehí, que és el candidat per Convergència i Unió a Castelló d'Empúries. Hola, bona nit. Bona nit, tineu. Una de les seves principals propostes, mesures, en quant a Convergència i Unió per Castelló d'Empúries, és la promoció econòmica. Quines mesures estem parlant, a grans trets? Què es vol implantar pel que fa a impulsar tant el comerç
com el turisme a Castelló? Bé, nosaltres hem marcat com una gran prioritat aquest tema perquè estem en una situació que tothom coneix, estem en una situació doncs, realment de crisi molt profunda i que per tant doncs, hi ha un nombre d'aturats al municipi realment molt important i per tant hem de mirar de plantejar mesures que reactivin l'economia. En aquest sentit nosaltres incidirem en tot el tema doncs, mesures fiscals, mesures administratives i mesures d'incentiu a tots nivells. Mesures fiscals, nosaltres doncs, proposarem que les pròximes ordenances municipals, tot el que faci referència a tramitació, llicències d'obertura, llicències d'activitats, doncs puguem arribar a el que anomenem la taxa zero, és a dir, mirem doncs, d'aconseguir que realment la implantació de nous comerços i de noves empreses en el nostre municipi doncs, sigui el més econòmic possible i per tant d'aquesta manera puguem ser atractius per atraure activitat comercial. Nosaltres també plantegem que qualsevol de les obres que s'efectuï en el nostre municipi doncs, sigui encarregada, evidentment obres de petit format que no requereixin unes qualificacions. Com ja sabeu, les empreses necessiten unes qualificacions quan les obres ja són d'una envergadura determinada. Però bé, nosaltres hem detectat que en aquesta legislatura es podien haver encarregat moltes més obres a empreses del municipi i que en molts casos doncs, s'han encarregat empreses de fora del municipi. Això fa que, evidentment, no repercuteixin a l'ocupació de treballadors del nostre municipi. Per tant, aquesta és una altra mesura molt concreta i molt clara en aquest sentit. Tot el tema de tramitacions, doncs home, nosaltres crearem la finestreta única empresarial, nosaltres afavorirem els tràmits, que això va lligat amb tot el que és la modernització de l'Ajuntament i intentar doncs, aplicar realment i de veritat un Ajuntament 2.0, en aquest sentit doncs, que es puguin fer tots els tràmits online i en aquest sentit també doncs, m'hi ha de facilitar i de reduir tot el que és la paperassa i la burocràcia que ara en aquests moments doncs, ha augmentat moltíssim, sobretot pel que fa a aconseguir doncs, els permisos necessaris per obtenir doncs, la implantació d'un comerç o d'una empresa. Tot i així, nosaltres no descartem la possibilitat doncs, de marcar doncs, el que és un decàleg de qualitat perquè els comerços, sobretot l'àmbit comercial en aquest sentit, que s'implantin doncs, tinguin uns, diguem-ne, uns requisits previs que permetin doncs, seleccionar aquells comerços que marquin perfil propi i en aquest sentit doncs, puguem tenir una qualitat de l'oferta comercial de cares al nostre municipi. I alhora de bé, una de les últimes mesures que proposem d'aquest conjunt global de mesures de creació d'ocupació i de reactivació de l'activitat econòmica doncs, és la creació d'un viver d'empreses que anirem de connectar-lo amb altres vivers d'empreses que pugui existir a la comarca per afavorir sinergies en aquest sentit i com ja sabeu un viver d'empreses doncs, és un lloc on doncs, gent emprenedora, gent doncs, amb ganes de tirar endavant projectes novedosos puguin tenir-hi tota la infraestructura bàsica necessària per poder-se començar a implantar. Això vol dir doncs, des de telèfon, des de doncs, no sé, fotocopiadora, ordinador, connexió a internet i per tant ajudar-los també a buscar el finançament necessari perquè el projecte aquell doncs, que realment analitzat prèviament i que puguem veure que realment és viable i que pot ser doncs, pot tenir un bon futur, doncs en aquest espai doncs, pugui tenir el seu desenvolupament inicial perquè després, un cop ja tingui tots els elements necessaris, doncs ell mateix ja pugui volar per, diguem-ne, per les seves pròpies forces, però això serà una empresa creada a casa nostra i evidentment una de les condicions que posarem nosaltres és que els empleats que necessiti per funcionar en un futur doncs siguin contractats del nostre municipi, del nostre propi municipi. Després d'anys d'estires i arronses, finalment en els últims mesos s'ha aprovat provisionalment el POUM. Vostès no hi estan, per no dir gens, d'acord. Això vol dir que si entren en el nou govern, el tiraran enrere? Sí, sí, ho hem dit, ho tornem a repetir i així ho tornarem a manifestar. Nosaltres, si entrem en l'Ajuntament i governem, doncs nosaltres el retirarem, però evidentment el que no farem és dedicar-hi més despesa econòmica perquè nosaltres creiem que ara, amb totes les eines que tenim, amb tots els estudis que s'han elaborat ja i amb els propis serveis tècnics municipals, es pot fer un replantejament de determinades qüestions
que s'han plantejat que no ens agraden, com és doncs, el creixement en vertical, que en molts casos creiem que és excessiu, i intentarem doncs, sobretot adaptar-lo a la nova realitat socioeconòmica, que això vol dir doncs, que esclar, aquest POUM que s'ha fet, inclús el nostre anterior del 2006, és a dir, el que nosaltres podíem haver provat provisionalment i no ho vam fer per la proximitat de les eleccions, cosa que no s'ha fet ara, és a dir, ara s'ha volgut córrer i s'ha volgut aprovar provisionalment malgrat estàvem a les portes d'unes eleccions, cosa que no hem considerat de massa ètica democràtica en aquest sentit, i així ho vàrem denunciar. Però bé, ells ho han volgut fer, tot i així, si nosaltres estem al govern, trucarem a la Comissió d'Urbanisme i direm torneu-nos-el perquè el tornarem a analitzar. Analitzar-ho perquè considerem que aquest POUM, quan es va començar a elaborar, inclús ara, no està adaptat als creixements que es plantegen a el que és ara la realitat socioeconòmica que estem. Estem en un POUM que s'ha enfocat doncs, precisament en un moment en què la bombolla immobiliària encara creixia. És a dir, ara ha esclatat, ha rebentat això, i per tant tenim un plantejament de lo que és el futur urbanístic dels municipis realment molt diferent, i per tant hem d'estudiar-ho bé, hem de fer una cosa doncs, que s'adapti més a lo que és el nostre futur, amb plantejaments nous, sobretot pel model d'habitatge que es planteja, i diferent del que nosaltres creiem que s'hauria de plantejar, i això intentarem fer-ho en un temps doncs, realment ràpid, i intentarem, doncs, evidentment, no entretenir-nos, no entretenir-nos massa, això sí. Un dels grans temes d'aquesta campanya electoral és, sens dubte, Empúria Brava, i és que els conciutadans d'Empúria Brava a vegades es senten un xic desatesos. Mm-hmm. Per exemple, dues propostes doncs, de dos altres partits. Podríem dir, UDEM, que Joan Auger justament formava part de la seva llista, el que passa doncs, que ara ha format un partit exclusivament o potser enfocat més cap a Empúria Brava, o per exemple Entesa, que diu doncs, que voldria fer un regidor de barri dedicat a Empúria Brava. La seva proposta, la de Convergència i Unió per Castelló d'Empúries, quina és la seva proposta? La nostra proposta és el plantejament d'una figura que ja hi ha en la llei de bases de règim local, que precisament va més enllà del que és el pur regidor de barri. El regidor de barri és una figura que està pensada i per lo que es podrien dir petits nuclis de població o petits districtes que requereixen una atenció particular. Aquesta opció no la descartem nosaltres, però per exemple el regidor de barri podria ser doncs, una opció coherent per lo que és Castellonou, per lo que és doncs, Masnou, que són petits nuclis urbans. Empúria Brava té unes dimensions realment doncs, molt importants, i la figura que hi ha legal per aquests nuclis de població tan importants i que doncs, d'alguna manera tenen ja una idiosincràsia pròpia i alhora uns veïns que reclamen tota una sèrie doncs, d'autonomies de gestió, doncs és el que se'n diu l'entitat municipal descentralitzada, en sigles la EMD. Això nosaltres ho plantejarem, s'ha de tirar endavant el que es diu un expedient de creació d'una EMD. En última instància, també ho diu així la llei, qui ho aprova és la Generalitat de Catalunya, però, evidentment, si ho defensa l'Ajuntament i és l'Ajuntament el que l'ha d'impulsar, doncs normalment la Generalitat els crea. Nosaltres seguim el model de Tortosa. Tortosa és un municipi governat precisament per un alcalde de Convergència i Unió, i ara, aquest 2010, doncs, en va crear ja dos més de les cinc que ja té d'EMDs. És a dir, Tortosa és una ciutat doncs, amb molts nuclis de població dispersos, és un municipi doncs, això, que també tenen una entitat pròpia molt forta, i doncs, ja dic, el 2010 encara n'ha creat el de Vitem, i, és dir, i un altre que ara no recordo exactament com es diu, però que és un model de població en el qual ha anat dotant d'autonomia els diferents nuclis de població en entitats municipals descentralitzades. A més, això també s'ha d'afegir. Tortosa ha seguit aquest model perquè això ha creat molta satisfacció en els veïns, perquè si ells s'autogestionen els elements que ells mateixos doncs, que els hi són propis, per exemple, neteja de via pública, manteniment de zones verdes, i a més això ha estat plantejat, el model seguit per Tortosa, sense cap increment ni de recursos humans ni de costos afegits. És un model que dona autonomia de gestió, però que no comporta cap despesa superior a les que ja té de per si l'Ajuntament. El que es fa doncs, és traspassar les competències de determinades que desitgen gestionar els veïns, i a partir d'aquí doncs, tot això es regeix per una junta veïnal que s'escolleix seguint el model
de representació política que hi ha en el propi Ajuntament, i aquesta Junta Veïnal és la que té doncs, autonomia per decidir doncs, com gestiona determinades qüestions que afecten el seu nucli de població. Aquest és el model que seguim, perquè el regidor de barri, home, jo crec que quedaria petit per lo que és un nucli de població tan important com Empuria Brava. Ja dic, nosaltres el regidor de districte, el regidor de barri, que no deixa de ser res més que un regidor que, a part de les competències que pot tenir en matèria, doncs, no sé, d'educació o de via pública o d'economia i hisenda, és el regidor adscrit a preocupar-se de les qüestions d'un barri. Bé, això hem de tenir en compte que, sense tenir aquesta denominació, normalment a l'estructura d'un ajuntament ja tenim unes figures que se'n preocupen. Nosaltres, en la nostra legislatura, doncs podríem dir que el regidor de barri en aquells moments d'Empúria Brava doncs era el senyor Joan Serra, que ara no es presenta, però era un regidor que es preocupava molt per Empúria Brava i que quasi bé treballava com un regidor de barri. Posar-li l'etiqueta de regidor de barri o no canviarà les coses, home, em sembla que no gaire en aquest sentit. I per tant, Empúria Brava hem d'anar un pas més enllà. I en els nuclis aquests petits, doncs tenir, que la dimensió doncs, és una dimensió molt més petita, poder tenir algú que s'ocupa doncs, ben bé doncs, dels detalls o dels problemes exclusius d'aquells veïns, no està malament, i ja dic que nosaltres ho considerem com una qüestió complementària a la EMD, que això sí que ja és un pas molt més enllà d'autonomia de gestió. És evident doncs, que Castelló d'Empúries, per aquestes eleccions municipals, s'hi presenten molts partits, i és evident doncs, que el més probable és que hi hagin d'haver pactes a l'hora doncs, de valorar aviam qui serà el nou equip de govern. Pensen ja en algun partit doncs, que s'hi avinguin més, que vegin doncs, bé, un programa més afí que un altre? Pensen ja en els pactes? No, miri, això jo és una qüestió que no m'ha agradat mai anticipar pactes. És a dir, jo sempre deixo la porta oberta i només poso dos condicions per fer pactes. Primer, una qüestió programàtica, d'afinitat en quant a, diguem-ne, elements programàtics, perquè quan s'ha de pactar, el que s'ha de pactar són línies a seguir i projecte de futur. Per tant, cosa que no s'ha fet, és a dir, no es poden fer com s'ha fet aquesta passada legislatura, que el que s'han pactat són càrrecs, i després s'ha trobat un ajuntament, un govern descohesionat i que cadascú ha anat tirant doncs, cap a on t'ha volgut, sense un projecte en comú i clar i concret. Per tant, primera condició, doncs, coincidències programàtiques, projecte de futur en comú amb qui s'hagi de pactar. Segona condició, home, una qüestió bàsica i essencial, sintonia personal amb els socis possibles que, diguem-ne, pugui haver-hi dins del mapa electoral de Castelló. Sintonia personal perquè, evidentment, haurem de treballar junts, haurem de fer un equip, i aquest equip haurà d'estar liderat per algú, en aquest cas l'alcalde, qui sigui. I aquesta sintonia personal, doncs, home, afavorirà que les coses vagin també molt més bé del que realment doncs, han pogut anar, que tots sabem que hi ha hagut tensions internes realment importants. Per tant, cohesió, govern fort, això és un dels objectius també, que ho produeix un projecte concret, unes línies programàtiques pactades prèviament i sobretot això, sintonia personal per crear equip. Doncs Xavier Sallagui, candidat de Convergència i Unió a Castelló d'Empúries, que vagi molt bé aquestes eleccions moltíssimes municipals. Gràcies. Recordem doncs, que ja estem a l'equador d'aquesta campanya electoral i per tant queden pocs dies. Una molt setmana poc. Més de campanya i veurem... Ja, veurem el resultat. Exacte, sí, sí. Veurem moltes què hi diuen les urnes. Gràcies. Gràcies, gràcies. Bona nit. Nosaltres amb l'entrevista estem en recta final de notícies. Moment, últim minut per repassar titulars. Amb l'arribada del tren d'alta velocitat, la ciutat de Figueres vol millorar el servei de xarxa de transport col·lectiu. D'aquí a 15 dies, l'actual línia 2 permetrà la connexió amb Navata, Avinyonet i els barris de les Forques, el Camp d'Enginyers i l'Oliva Gran. De cares a l'any que ve, es vol crear una línia que unifiqui aquesta zona amb el centre de la ciutat. Iniciativa per Catalunya a Figueres exigeix que el 1,5 milió d'euros que falta per retallar l'Hospital de Figueres no afecti el personal fix ni els usuaris. El seu candidat, Xavi Montfort, planteja reduir càrrecs intermitjos. Pel que fa a Convergència i Unió, amb Santi Vila al capdavant, proposa 5 noves àrees per a usos d'activitat econòmica a l'entorn de Figueres.
El PSC a Figueres es compromet a arreglar el solar que es troba entre el carrer Migdia i Fortià i on es preveu que a llarg termini s'hi ubiqui la Seguretat Social. D'altra banda, la intenció d'Esquerra Republicana és desenvolupar un pla d'accessibilitat per tal de transformar progressivament la ciutat fent que tothom s'hi pugui moure de manera més fàcil. El 18 de maig és el Dia Internacional dels Museus, però ja aquest cap de setmana ho començaran a celebrar. El MUME de la Jonquera, el Castellà de Trinitat de Roses i el Museu Empordà faran portes obertes, mentre que la Cúria Presó i l'Ecomuseu Fariner de Castelló d'Empúria es obriran també amb visites nocturnes. Les notícies acaben aquí, però ja saben que dilluns hi tornarem amb molta més informació de la comarca de l'Alt Empordà, com sempre. Gràcies per ser-hi, que passin molt bona nit. Bona nit. Avui, jornada meteorològicament parlant, força tranquil·la en conjunt, tot i que s'han repetit les tronades cap a zones del Pirineu. En principi, poc importants. La més destacable